i allà remou els cels i terra per treure recursos perquè aquest projecte venia a omplir un forat que moltes vegades les estadístiques són fredes, però en aquest cas penses i dius, realment... Que gràcies a ells nosaltres podem xerrar una mica d'aquesta bonica llengua que és el català. Hola, bona tarda. Nuestro grupo, el nombre es Divertir. Ha estat molt interessant conèixer coses de diferents països sense gaire en força. L'il·lusió, som els grups il·lusionats. L'il·lusió és l'entusiasme per mantenir viu l'interès, per mantenir la il·lusió, per sentir-nos integrats i poder compartir la mateixa llengua. Cal, amb proximitat i amistat, aprendre català i fer de Barcelona la nostra nova llar. Quatre que tenien puntuació molt alta, els quatre, tres eren... Grup de la Fundació Mambré, que és a la Ciutat Vella, i el grup de Peca Blanca. Bon amic del projecte. En Jordi Esteban, lingüista. Home amb molt bona vista. Tot veient tal com anem, però heu de cantar tots, eh? Crea el projecte Serrem. Un sistema molt la nostra llengua estimada, que ens serà normalitzada. Aquí he sentit per aquests bons de Déu que la gent tenia ganes de cantar, però no sabia la lletra, no? He sentit. Lògicament, bé, aquí ja hem cantat. Podem alliberar, però si se fa molt temps que les mans se'n van escorxar i quan la fe costa tant que cops la força m'oblida torna'm a dir el teu cas. I molt de temps, si jo l'estimo fort per allà, segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. La nostra llengua estimada ens serà normalitzada. Molt bé. Tot això donem per acabar l'acte i us demanem...